Bon dia. Bon dia. Gràcies. Gràcies, amics i amigues. És un dia d'emoció, de sentir-nos en comunió. És un dia important perquè comença el canvi i comencem a construir aquest canvi. Candidats, candidates de Compromís, a les vostres mans està el destí, l'esperança de molta gent que per perdre ha perdut hasta l'esperança. Per no tindre, per no quedar-los, ja no es queden llàgrimes. La nostra obligació és tornar el somriure a tota aquesta gent, candidats i candidates. Omplim els pobles i ciutats, omplim el país de Compromís. En un moment on veureu que comencen les inauguracions, segur que qualsevol dels vostres pobles van a inaugurar alguna cosa, encara que sigui una cosa inútil, se van a omplir els discursos públics de promeses buides moltes d'elles, de promeses ratllant lo ridícul, de promeses que saben que no compliran. Front a això, front a les inauguracions, la utilització de l'espai públic de manera partidista, front a les promeses, omplim els carrers, els pobles, les ciutats, el país, de Compromís, que és una altra cosa, comprometre's que prometre, que és una altra cosa, inaugurar que governar. I és de veres que el règim cau. Lo de Rita Barberà l'altre dia, més enllà, a mi no me fa molta gràcia, sabeu, perquè no crec que siga la calor, com era el caloret del verano, el que tinga que donar la dignitat al nostre poble. Però més enllà si ella parlava valenyol, perquè tampoc vull desalentar que les persones intenten parlar en valencià. A mi sempre m'agrada quan una persona intenta parlar en valencià. Més enllà que no poguera articular paraula ni en valencià ni en castellà. El problema no és ixe. El problema és la borratxera de poder que fa, veig que esteu entregats i entregades, que fa que una persona no sàpiga quan ha d'adoptar un discret segon plànol, quan fa que la concepció del poder siga eclipsar aquells que en un moment donat tenen que ser protagonistes per damunt d'ells, que fa que aquesta persona no entenga que no pot ser el xiquet en el bateig o en la comunió i la nòvia en la boda, sinó que havia d'haver assumit un paper secundari, perquè ixe era el dia de la Fallera Major, que per cert sí que s'havia currat un discurs en un valencià correcte. Eixe és el problema. I això és el que cau. El que cau és la concepció del poder que se projecta sobre els altres. És la concepció del poder que fa situar-se per damunt dels altres. És la concepció d'acumulació de poder que ens ha dut a ser una de les comunitats autònomes més endeutades per la corrupció, que més han arrossegat el seu nom per terra i que més dany ens han fet i ens han empobrit per una concepció del poder absoluta, absolutista i antiga. I això entronca dintre d'un canvi de model que nosaltres haurem de combatre. I això és el veritable canvi. Així no va haver només un canvi de sigles en les majories del Parlament i en els pobles i ciutats. Així té que haver un canvi profund que frene un fenomen que el poder polític i econòmic està impulsant, que és un canvi de model i de paradigma perillosíssim. I és passar d'un model on el centre són les persones i els drets de les persones, i aixina va néixer des de la Il·lustració i es va plasmar en la Declaració Universal dels Drets de les Persones i després en les diferents constitucions i estatuts, en el nostre cas, en el nostre Estatut d'Autonomia, on hi ha una sèrie de drets, el dret a una vida digna, el dret a un salari digne, al treball, a una vivenda, a la salut, a l'educació, a un medi ambient saludable, tot això que són drets i que és el que ha de marcar l'agenda política, anys de governs dominats per els poderosos, per l'economia dels poderosos, han fet
canviar aquest model per un altre model, que és el model elitista neoconservador, on tu tens benestar, on tu tens un dret, si te'l pots pagar, perquè qualsevol dret és un negoci i és negociable i és mercantilitzable. Eixe canvi de paradigma que fa, per exemple, que se justifique privatitzar la sanitat, o que Alberto Fabra diguera que tancava Canal 9 perquè no volia tancar escoles o hospitals, això que fa que tinguem que triar entre un dret o un altre, això és un canvi de model que hem de parar, perquè primer està el dret i l'agenda política el que ha de fer és complir aquest dret, perquè és inherent a la persona, és inherent a la condició de ser humà i és inherent a la condició de ciutadà. I no som una altra cosa que ciutadans, no som clients, no som usuaris, no som consumidors, som ciutadans, amb tot el que això implica. Eix és el model que hem de frenar, perquè per a imposar aquest canvi de model, del model dels drets al model elitista neoconservador, hi ha hagut molta foscor i moltes llàgrimes. En aquest canvi, en aquest camí, s'ha fet moltes llàgrimes. Per això, nosaltres hem de fer una cosa, hem de somriure i hem de fer que la gent somriga, perquè la risa és perillosa, perquè la risa és revolucionària, perquè la risa subleva i sobretot perquè la risa conjura la por. Per a fer aquest camí van convèncer als ciutadans i ciutadanes que els seus somnis els pagaven els bancs en forma de préstecs a tutiplén. Fa 10 anys els somnis de qualsevol ciutadà i ciutadana només calia anar al banc per a complir-los. I allí un senyor amb corbata i un somriure li deia: què vol vostè? 80 milions de pessetes? Així les té. No vol un poquet més i se compra el cotxe? Així els té. I aixina se servia en safa els somnis que tot el món poguera tindre. I a més, se començava a imprimir una idea. Els somnis se paguen, els drets se paguen, però jo te dono els diners. Ràpidament, aquests somnis es van convertir en un malson, quan de sobte aquells que eren els procuradors de somnis i, per tant, dels drets, van tindre que ser rescatats amb diners públics. Convertir-te els somnis en el malson col·lectiu més gran que hem viscut, almenys les generacions que avui estem ací. Estan en guerra amb nosaltres. Estan en guerra amb nosaltres sense tancs, sense baionetes, però generant un patiment immens. Estan en guerra els poderosos d'ací i els poderosos d'allà, del nord d'Europa, ixos que són els acreedors i se creuen ara amb dret de que paguem per els nostres somnis i que paguem per els nostres drets, o el que és mateix, que paguem per els nostres somnis a costa dels nostres drets. Cada retallada, cada tisorada que han clavat als nostres drets, al benestar, a la seguretat, a la condició de ciutadania, en realitat, ha sigut una retallada al nostre somriure. Ens han volgut esborrar el somriure, ens han volgut sumir en la tristor, en la resignació, on molta gent, per cert, està. Tenim un 36% de pobresa infantil al País Valencià, molt per damunt de la mitjana espanyola. Un 36%, companys i companyes. És inconcebible, és injust, és insostenible. No podem tolerar-ho. Un terç d'exclusió social. Un terç de valencians i valencianes estan exclosos de la societat, de l'economia, de la ciutadania. Perquè quan algú se li redueix a la condició de sobreviure, ja no és ciutadà. Esta és la primera emergència que hem de combatre. El nou govern, el primer que s'haurà de posar a treballar és en aquesta emergència social. No hi ha una societat que puga construir-se sobre les esquenes d'un terç de la població, sobre les llàgrimes d'un terç de la població que ha perdut la dignitat, que ha perdut la seguretat i que ha perdut el somriure. Nosaltres hem de dir: torneu a somriure. Hem de fer plans de renda de ciutadania, hem de fer plans de menjadors escolars, hem de fer plans de conciliació, d'educació de 0 a 3 anys, que permeten precisament a les persones ara excloses que tinguen una altra volta la seva condició de ciutadania. Hem de dir-li a la gent clarament que una societat és tot plegada d'esta crisi estafa en la que ens ha assumit. I si no eixim totes les persones plegades, no eixirem, ni serem societat, sinó que serem una sèrie d'individus lluitant amb els altres per sobreviure. Però no només hem de procurar aquesta vida digna com a pla de xoc, també hem d'atacar les injustícies que generen això. Mireu, durant els últims anys de la crisi, el 10% de les rendes més altes
tenen un 24% més de renta. Han pujat la seva renta un 24%. El 10% de les rendes més baixes han perdut un 10% de renda. Esta és la crua realitat. I això és el que hem de combatre. El que genera aquestes injustícies. Un sistema que acumula poder i capital fins al punt de fer cada volta més gran la bretxa entre els que més tenen i els que menys tenen. Fins al punt que a nivell global, perquè també estem en un món global, 80 persones que caben en un autobús d'estos de London, de dos pisos, no, 80 persones tenen el mateix que 3.500 milions de persones en este planeta. És a dir, que la meitat d'este planeta. Això no pot ser, és insostenible i no és just. Ens han volgut borrar el somriure amb un Parlament amordassat, un partit que va confondre majoria absoluta amb poder absolut i va convertir el Parlament en un escenari per a les ocurrències del seu govern. Ara ve un panorama nou, multipartidisme, benvingut siga. No ens apuntarem des de Compromís aquells que volen un bipartidisme nou, substituir els actuals actors del bipartidisme. Nosaltres no volem recanviar el bipartidisme, volem un multipartidisme on la paraula torne a ser la protagonista en les corts i en les institucions, on la paraula, l'escoltar a l'altre, les diferents propostes, on el protagonisme siga compartit, on el poder estiga limitat, on no n'hi haja un rodillo que passe per damunt dels arguments dels altres, on no tinguem que sentir mai més en un Parlament dir no li votem la seva proposta als senyors de Compromís, encara que està molt bé, perquè és que nosaltres som majoria. Quin argument es deixa per a votar en contra d'una proposta? En tot cas, serà la raó per la que guanyen les votacions, però no és la raó per la qual uno puga argumentar no votar una proposta d'un altre. Nosaltres volem que la paraula siga protagonista, que tot el món tinga respecte dels seus arguments, que s'escolte a l'altre, que s'acosten postures, que se dialogue, que se transigisca. Això és el Parlament que volem, un poder limitat i sobretot limitar el poder del govern des del principi, la renúncia al poder sobre els altres, el poder en sentit modern, en sentit feminitzat, en sentit com s'ha d'entendre en el segle XXI, és un poder per a fer coses, és un poder per a canviar la vida de la gent, és un poder compartit basat en la codecisió amb la gent. No volem canviar el despotisme ignorant que hem patit durant aquests anys per cap despotisme, per molt il·lustrat que siga, perquè neguem la major, no volem despotisme de ningú tipus. I quan dic que no volem despotisme, és que no volem que ningú torni a governar mai més d'esquenes al poble. No volem que mai més ningú torna a prendre decisions per altres, perquè a més això ens ha dut a mala gestió, a molt mala gestió. Mireu, hem perdut molts diners per la corrupció. En algun llibre quantifiquen en més de 10.000 milions d'euros els diners que hem perdut per culpa de la corrupció. No només els que s'han furtat directament, sinó també els que s'han anat perdent en les rodalies d'aquests saqueig. Però jo estic convençuda que n'hem perdut més per mala gestió, perquè és que la incompetència i la inutilitat són molt cares. Vos poso un exemple. El dimarts inauguren l'Hospital de Llíria, on està Paco. Inauguren, després d'haver tapiat 4 anys l'hospital, el dimarts l'inauguren perquè apleguen les eleccions i tenen que inaugurar. Molt bé. Pues allí estan a marxes forçades fent una cosa. Les parets del quiròfan, val? Les havien fetes totes. Clar, quan va plegar allí, la persona, el cirurgià, que té que operar allí, va dir, ui, i el quadro de mandos on va? Claro, quadro de mandos, se sabeu que vos operen i vos fiquen allà un munt de cables i coses, que això té que estar enxufat a algun puesto. Diu, ai, pues no n'hi ha forat pel quadro de mandos. Ala, a tombar parets que ja estaven fetes per fer el quadro de mandos. És hora de risa, però és que això és aixina. Això passa. Claro, vosaltres imagineu quantes d'aquestes coses han passat i els diners que mos han costat. Pues això és el preu del despotisme. I ara va
I ara els altres del bipartidisme, el PSOE va i ho volen arreglar. No sé si heu llegit que ara el lema del PSOE és això ho arreglem nosaltres. Dius, xe, com el capità Moro, això ho pague jo. Mireu, això ho anem a arreglar entre tots i totes. Eixa és la diferència. Així no volem més capitans moros, més que per les festes, òbviament. Per les festes sí, no som els caroteu. És dels municipis, que si no... Però en política volem codecisió, volem intel·ligència, volem sentit comú i no volem perdre un euro més per la incompetència d'alguns que ara tenen molta pressa en arreglar el que no han arreglat durant anys. Però sí, nosaltres volem tornar la paraula al Parlament, volem llevar-li aquesta mordassa que li han pegat damunt, volem tornar també el somriure al Parlament. Quan en educació han fet el model entre verd català, català verd, que tanto monta, monta tanto, i han fet un dels majors atacs a l'educació que hem viscut també les generacions que estem així, volent fer una educació de primera, de segona, havent atacat immisericordiament a l'escola pública. Ara parlen molt de la llibertat d'elecció. Quina llibertat d'elecció han tingut els pares i mares del Cremona? Ahir estiguérem en el Cremona, Jordi, Sebastià i jo. I sabeu, en el Cremona és un col·legi que la consellera català li l'ha jurat. I aleshores han llevat ja la línia de 3 anys, la unitat de 3 anys, per a que el col·legi vagi acabant-se, perquè si tu acabes en la línia de 3 anys, a partir d'ahir el col·legi li queden 8 anys. El col·legi està sincerament en barracons, de manera que quan els xiquets ixen de l'aula, una aula que és més xicoteta del que deuria, una aula que té forats, perquè la fusta va podrint-se després de 8 anys de pluges i d'inclemències meteorològiques, quan ixen de l'aula estan en el carrer, perquè els corredors estan oberts al carrer. Quan pengen els seus treballs en la paret de l'aula, se'ls volen perquè el vent les lleva. I malgrat això, tenen una de les millors comunitats d'aprenentatge del País Valencià. Tenen un col·legi on pares, mares, mestres estan implicats. Tenen un col·legi on s'han compromès a mantindre el col·legi. Volen un col·legi de rajola, evidentment, però sobretot volen el seu col·legi. I tenen un col·legi amb innovació pedagògica, amb una implicació de tots els actors en la comunitat educativa. I sabeu què tenen? Estiguérem vora la 1:30 i els xiquets estaven en el pati. Sabeu què tenen? Risa, somriures. Perquè una cosa no contava la consellera català, i és que és molt difícil borrar-li el somriure als xiquets. I d'ahir vam carregar piles, Jordi, Sebastià i jo, i vam dir, estes rises, estos somriures d'estos xiquets que estan en les pitjors condicions que vos pugueu imaginar, però encara així resisteixen ells, els seus pares, mares, els seus mestres i mestres. Ells segueixen en peu, segueixen somrient, segueixen rient, i no n'hi haurà poder, no n'hi haurà català, no n'hi haurà verd que puga el somriure dels nostres xiquets i la força que això ens dona. No podran amb nosaltres, perquè no podran borrar-nos el somriure. Mireu, quan a les persones amb discapacitat o amb algun tipus de dependència s'han retallat les ajudes fins a la meitat o menys de la meitat, fins a quantitats ridícules que quasi són insultants, quan els han castigat en el copago i molta gent ara té que abandonar els servicis, els centres de dia, els centres ocupacionals, quan els han confiscat els diners dels seus comptes corrents sense que hagin donat permís ni consentiment per a que els cobraren aquest copago, sabeu què? Ahir me conten gent que està organitzada en plataformes, en associacions, que segueixen venint a les Corts a manifestar-se, que venen encara en un somriure, que hi havia un xiquet, els seus pares l'han tingut que traure del centre de dia en el que està perquè no poden pagar i se copago perquè tenen que menjar també, i aleshores ja no pot anar al centre, era un centre ocupacional al que ha anat durant els últims anys. Doncs este xiquet tots els dies se va a la porta del centre ocupacional, agarra una cadireta i se senta i està en la porta resistint amb un somriure
Este somriure també ens ha de dur al govern de la Generalitat a defensar a la gent més vulnerable que resistís. Ells no han perdut el somriure i això és la nostra força. Quan han destrossat la nostra terra, l'horta, que novament la senyora que està despedint-se vol amenaçadorament en València tornar-li a pegar un mos, quan han destrossat la terra omplint-la de formigó i de rajoles per a especular, per a guanyar diners uns quants, ixos que després ens han dut als tribunals però que han sigut escaldats, han volgut fer diners, han volgut fer pelotassos, és cert, però també han volgut fer una altra cosa, molt més perversa. Han volgut matar-nos la mare, perquè la terra és la mare de tots nosaltres. Perquè quan una llàgrima cau en una rajola, es queda en la rajola. Però quan una llàgrima cau en la terra l'aixuga i te torna una flor. I això és perillosament revolucionari, perquè la terra és la mare de tots nosaltres, que ens cuida, de fet. Quan alguna vegada ens hem fet mal, veritat que cura més el somriure i la carícia d'una mare que una tirita, doncs bé, s'ha acabat les llàgrimes. Nosaltres volem posar en marxa un projecte que també protegisca la terra i que la protegisca perquè tenim l'obligació de deixar-li als nostres fills el planeta, almenys com el van rebre dels nostres pares, perquè és una obligació moral, intergeneracional i política. Hem de descarbonitzar l'economia, hem de fer un nou model productiu basat en el respecte a la natura i en la creació de treballs bons, de treballs sostenibles, de treballs basats en la mobilitat, de treballs basats en l'energia renovable, de treballs basats en la renovació energètica de les vivendes, de treballs basats en l'I+D+I que ens fa avançar i que ens fa ser seres humans millors. Perquè sí, la nostra mare no ens la matarà ningú, i perquè la terra, com dic, aixuga les llàgrimes i ens torna sempre vida i esperança. Eixe també és un nostre compromís. A llarg termini, a mitjà termini, hem de canviar les polítiques avui per a que els nostres fills puguen tindre una vida demà. I quan l'Estat espanyol ens manté en una situació d'injustícia i de discriminació al nostre país, quan ens ha castigat com a poble, en realitat, mon pare sempre deia que com havíem sigut rebels, Franco no ens volia. Diu, i des d'aleshores fins ací, ningú govern ens ha volgut. Potser això explica per què som l'anomalia democràtica de tot l'Estat espanyol i és l'únic territori que, sent pobre, perquè ahir ens ha col·locat el Partit Popular amb les seues polítiques, tenim més desocupació que la mitjana estatal, tenim la renta per càpita per baix de la mitjana estatal, tenim el PIB per baix de la mitjana estatal i paguem com si fórem rics i paguem a comunitats més riques que les nostres. Si això ho han fet... històricament per a doblegar-nos com a poble. Sempre hem sigut un poble incòmode en aquest estat. Ho han fet per a doblegar-nos i han volgut esborrar-nos el somriure col·lectiu, perquè això, el infrafinançament, és el responsable de que tinguem uns serveis devaluats, de que tinguem el desenvolupament dels serveis públics molt per baix de la mitjana estatal i, per tant, molt per baix dels països de la Unió Europea, de la UE 15. I tenim uns serveis públics que no tenen la qualitat que tenen en altres comunitats autònomes, precisament per aquest infrafinançament. Ens han volgut esborrar el somriure, però no ho van aconseguir perquè no ho han aconseguit mai, perquè sempre s'han alçat com a poble. I esta volta el nou govern tindrà un o una Varoufakis que anirà a Rajoy, a De Guindos, a Montoro, a qui siga, a dir-li que ja n'hi ha prou. No som ni volem ser ciutadans de segona, no som ni volem ser fora dels drets que ens atorga la legislació i la Constitució. Tenim el mateix dret que altres ciutadans de l'Estat espanyol a tindre un bon finançament dels nostres serveis i tenim el mateix dret a tindre els serveis de qualitat que tenen en altres llocs. Perdoneu. Ens han volgut furtar el somriure, però ningú
ni res ens pot furtar el somriure als valencians, perquè som un poble alegre i combatiu, i vinga qui vinga, i estiga qui estiga en Madrid, i esperem que estiguen altres després de les eleccions generals, ningú ens farà baixar la cara, ningú on estiga ens farà, que no, ens farà baixar la cara i no reivindicar allò que és nostre. Perdrem la veu, però no perdrem el somriure. El poder li té por al pensament, és cert. Li té por a l'alternativa política construïda sobre un pensament racional i just, és cert. Però sobretot li tenen por al somriure i a l'alegria i a la risa. Perquè una persona que somriu té esperança. Perquè un poble que somriu és un poble que no està vençut. Perquè la risa conjura la por, igual que la música i la poesia. Per això, companys i companyes, candidats i candidates, omplim els carrers dels nostres pobles i ciutats de risa, de música, de poesia. Anem casa per casa, persona a persona, a dir-li a la gent, torna a somriure, que el canvi aplega, que l'anem a construir entre tots, que anem a eixir al carrer a construir una alternativa, que ningú ens salvarà si no ens salvem tots junts. Diguem-li a la gent... Diguem-li a la gent que els somnis estan per construir, que tot està per fer, que tot és possible. Torna a somriure, que amb el somriure anem a canviar este país, que amb el somriure anem a construir la revolta. Visca el País Valencià, visquen els homes i dones del País Valencià.